Doncs bé, aquí partim d'una vinya que tenim aquí al camp d'aviació, 100% xarel·lo. Aquest s'elabora amb àmfores, amb un 20% en contacte amb les pells. Després de la fermentació de les 5-6 setmanes que dura la fermentació, traiem les pells, fem un trasbals i tornem a posar el vi un altre cop a dins de l'àmfora per fer un afinament d'entre 5 i 6 mesos. Tenim tot el respecte d'aquesta vinya i tenim aquesta part de nervi. Això és un vi jove, és un vi que encara té molta musculatura, té molta força, però alhora, com que per mi aquest treball amb pells és important, no? I tenim aquesta carnositat, una mica més grassa, una mica... O sigui, no és un vi que passi i ja està. No, tenim una certa carnositat, un cert volum, i a mi això me'l fa molt interessant. Tenim un vi que es queda, que ha reposat, i alhora doncs, el veus amb molta musculatura. Llarga vida, molta llarga vida. En 2019, que m'agradaria veure'l, no sé si en Josep ho té pensat per això, però 5 anys més aquest vi no li passaria absolutament res. Ojalà el poguéssim tastar. Que bé que ja comencem a elaborar vins amb futur, elèctrics, amb acidesa. En el Mediterrani, el grau, el sucre, cada vegada més el tenim assegurat. I el que hem de vigilar és això, que no se'ns vagi cap... que no ens caiguin les acideses. Jo crec que és un vi molt equilibrat, amb una acidesa molt ben posada, per tant, un vi amb molta vida. Volia afegir només un petit apunt, que parlant d'així de la carnositat del vi, del volum, que a part del treball de pells, normalment durant la criança també fem treball amb batonatge. Treball amb batonatge, un treball setmanal, normalment, que tot això, el camí de fer aquest treball és, evidentment, aconseguir més volum en boca, que després combinat amb acidesa i al temps tot quedi més arrodonit, tot quedi més rodó, I per això, com havies dit, Carles, ara és un vi que fa poc que està embotellat, és jove, té molta fruita, té molta acidesa, tot està molt viu i la nostra idea és que amb el temps tot això s'arrodoneixi, agafi tot una mica més forma i se'n vagi cap al camí més, potser més de la mineralitat.